La zona blava està regulada per les ordenances fiscals i no hi ha cap previsió de que els dissabtes no hi hagi zona blava en aquest moment. Hi ha un nombre total de zona blava que està pactat amb la concessió, per tant, si entrem d'un lloc no haurem de posar en un altre. Però sempre hem de mantenir aquest nombre de zones blaves, que és al voltant de les 350-360 places de zona blava. Però és molt probable, quan fem les obres del Firal, això produeixi algun canvi i ens impliqui doncs, haver de fer alguna cosa, però en aquest moment no hi ha cap previsió de res, ni sabem com hi anirà, ni res d'això.